Hola, avui dibuixarem una flor. Ja estem a primavera, ja toca dibuixar floretes. Mireu que tinc pissarra nova. Primer farem una rodona. La tija i una fulla. Ara li farem aquí un pètal i esborrarem el drap. Ara aquí n'hi posarem un altre. I també esborrarem la part del mig. Només ens faltarà un pètal, que el posarem per aquí. I també això també ho esborrarem. Farem una ratlleta a la fulla. I si voleu, podeu fer un altre pètal aquí i tenim una flor que sembla un tulipà.